punts. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, sessió ordinària del 28 de gener. Senyor secretari, té vostra la paraula. Bé, gràcies, bona tarda. Disculpa. Del dia 28 de gener de 2021, si tingueu alguna observació, ara és el moment de dir-ho. Quan intervingueu, ens ofeu el micro, per favor. Vale. Ignacio. Por mi parte, ninguna. Ignacio, tens tu la paraula. Por mi parte, ninguna. I Josep, tens tota la paraula. Sí, està correcte. Perfecte. Doncs passem a votació. Vots a favor de l'aprovació de l'acte de la sessió anterior? S'aprova per unanimitat. Passem al punt segon del ple, que és el dictamen proposta aprovació inicial de l'acord regulador del preu públic per l'assistència a espectacles d'arts escèniques, musicals, cinema i activitats artístiques i culturals en instal·lacions municipals. Senyor secretari, té vostra la paraula. Gràcies. El dictamen en la seva part dispositiva diu el següent. El primer punt seria aprovar inicialment l'establiment de preus públics i l'acord regulador d'aquest per l'assistència a espectacles d'arts escèniques, musicals, cinema i activitats artístiques i culturals en instal·lacions municipals, que s'incorpora com a annex del present acord. El punt segon diu el següent. Donar a l'expedient la tramitació i la publicitat preceptiva mitjançant exposició d'aquest en el tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament i en el butlletí oficial de la província per un termini de 30 dies hàbils. Durant aquest termini podrà ser examinat per qualsevol interessat en les dependències municipals perquè es formulen les al·legacions que s'estimen pertinents. Així mateix estarà a la disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Finalment, el punt tercer diu considerar definitivament adoptat l'acord en el cas que no es presentaren reclamacions a l'expedient en el termini anteriorment indicat. Això seria tot. Molt bé, moltes gràcies. Li passo la paraula al senyor interventor que explicarà breument el motiu d'aquesta proposta. Ara sí. Bé, molt ràpidament perquè s'ha explicat en comissió i en Junta de Portaveus. Bàsicament és l'aprovació d'un acord regulador que establirà un marc per a fixar les entrades als espectacles públics que es desenvolupen en els edificis o en les instal·lacions de caràcter municipal, especialment relacionats amb el circuit cultural valencià, al qual l'Ajuntament d'Albaida s'ha adherit i que marca com per conveni uns mínims d'entrada per a espectacles. En tot cas, és una ordenança o un acord marc que no determina uns preus establerts i el que pretén és fixar el procediment d'aprovació de cada un d'aixòs preus o aquestes tarifes o aquestes taquilles en el moment que siguin necessàries. És una manera d'agilitzar el procés d'aprovació de taquilles que en tot cas s'hauran d'aprovar d'una forma definitiva en cada moment d'aprovació de cada un dels espectacles, justificant, com diu la llei, que no superen, la recaptació prevista no supera els costos i haurà d'ajuntar-se un estudi econòmic financer a l'aprovació de cada una de les taquilles o els preus que es fixaren. Tampoc té molt més. Molt bé, doncs gràcies. I ara té la paraula el portaveu del Partit Popular. Ignacio, quan vulguis. Bien, el señor interventor ya ha explicado perfectamente en qué consiste la ordenanza esta y lo útil que es para agilizar el proceso de fijación de precios. O sea que estamos conformes con todo lo que ha dicho y algunas observaciones que en su momento presenté ya me comentaron que la Comisión de Hacienda ya se había resuelto, que no era preciso publicar en el BOP y cosas de estas, o sea, lo cual va a dar mucha más agilidad. Muy bien, estamos a favor. Josep. A mi el senyor interventor m'ha xafat tot el que volia dir, per tant, res, estem d'acord i votarem a favor. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Gràcies.
Passem al punt tercer de l'ordre del dia, que és el dictamen proposta constitució, composició i periodicitat de les sessions de la Comissió Tècnica de Valoració i Seguiment de Prestacions Econòmiques i la Comissió d'Intervenció Social. Senyor secretari, té vostè la paraula. Gràcies. El que és el dictamen diu el següent, en la seva part dispositiva, que és el que vaig a llegir. Seria el primer punt, aprovar la creació de les comissions tècniques de valoració i seguiment de les prestacions econòmiques i d'intervenció social, tot d'acord amb el detall, composició i funcions que s'estableix en el reglament regulador d'aquestes comissions, que es proposa com a annex. El punt segon diu donar aprovació inicial al reglament intern de funcionament de la Comissió de Valoració i Seguiment de les Prestacions Econòmiques i la Comissió d'Intervenció Social de l'Ajuntament d'Albaida, en els termes que consten a l'annex, amb la publicació de dicte d'informació i audiència als interessats i la tramitació posterior que corresponga, tot d'acord amb allò establert a l'article 49 de la Llei de Bases de Règim Local. I a continuació s'incorpora com a annex la proposta de reglament intern de funcionament. Molt, ja està, no? Sí. Val. Bé, en aquest cas, el que hem dit, van regular farà un temps l'ordenança de prestacions econòmiques, i ara en aquest cas es regula el que és la constitució, composició, periodicitat de les sessions de la Comissió Tècnica i la Comissió d'Intervenció Social. No sé si la senyora regidora vol fer alguna intervenció al respecte abans de donar la paraula als portaveus. Sí, l'altre dia ho vam parlar en comissió de dictamen i la veritat és que es regula quines persones estan ahí, que estan com si digueres la persona que és la presidenta, els tècnics, i a banda com ells tenen un criteri, perquè vau preguntar a algú de vosaltres per què no estava la regidora o el regidor en aquest cas. Aleshores vaig comentar que això era com quan es munta el tribunal per a quan hi ha bolses de treball, el polític no deu d'estar. Jo crec que la veritat és que no té per què influir, perquè això són els tècnics que tenen el seguiment de cada usuari, i el que fa el polític és firmar el que vagin acordat els tècnics, convocar les comissions, estar al tant perquè el criteri siga dels tècnics, i d'això es tracta. Molt bé. Ignacio? Vale. Nada, simplemente esto ya completa la ordenanza de servicios sociales que ya hemos aprobado anteriormente. Como dice, está formado por técnicos y con esto ya tenemos ya toda funcionalidad de la ordenanza. Por supuesto, estamos a favor como estuvimos en su día. Gràcies. Josep, com vulguis. Sí, nosaltres també anem a votar a favor. Com ha dit l'alcalde, en la sessió ordinària de gener ja vam aprovar l'ordenança municipal reguladora de les prestacions econòmiques individualitzades de serveis socials, i ahir ja posava que n'hi havia una comissió tècnica de valoració i seguiment de les prestacions econòmiques que s'havia de reunir mensualment, vull dir que ja estava ahí. I el que fem és això, és en la llei de serveis socials, d'atenció primària i serveis socials del 2020, del 2019 i el decret del 2020, diu també que com a mínim és preceptiu una comissió tècnica de valoració i seguiment de prestacions econòmiques i una comissió d'intervenció social. Les persones que la integren ens semblen correctes, és personal tècnic. A més, es permet una estructura flexible també per a poder incorporar tècnics d'altres departaments, composició equilibrada entre homes i dones. La primera és mensual, la segona és trimestral, però poden haver sessions extraordinàries, com també poden haver tràmits d'urgència. Pensem que és correcte i votem a favor. Molt bé, moltes gràcies. Alejandro? Passem a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies.
El quart punt de l'ordre del dia és el dictamen proposta aprovació inicial de l'Ordenança Reguladora General de Subvencions de l'Ajuntament d'Albaida. Senyor secretari, té vostra la paraula. Bé, en aquest cas el dictamen proposto diu el següent. El primer punt seria aprovar inicialment l'Ordenança General de Subvencions de l'Ajuntament d'Albaida en els termes que figuren en l'expedient electrònic i amb la redacció que a l'annex es transcriu de manera literal. El punt segon seria sotmetre aquesta ordenança municipal a informació pública i audiència dels interessats amb publicació en el butlletí oficial de la província de València i tauler d'anuncis de l'Ajuntament pel termini de 30 dies hàbils, següents al de la publicació de l'anunci en el BOP, perquè es puguen presentar reclamacions o suggeriments que seran resoltes per la corporació. Simultàniament, publicar el text de l'ordenança municipal en el portal web de l'Ajuntament a fi de donar audiència a ciutadans afectats i recaptar quantes aportacions addicionals puguen fer-se per altres persones o entitats. Punt tercer, determinar que, de no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà aprovada definitivament sense necessitat d'acord exprés pel ple i l'acord d'aprovació definitiva tàcita del reglament amb el text íntegre d'aquest es publicarà per al seu general coneixement en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província. Així mateix, estarà a la disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquest Ajuntament. A més, es remetrà a l'Administració de l'Estat i al Departament corresponent de la Comunitat Autònoma en el termini de 15 dies la certificació que acredite l'elevació definitiva de l'aprovació inicial, així com còpia íntegra autenticada. Finalment, el punt quart diu facultar al senyor alcalde president per a subscriure i signar tots els documents procedents per a l'execució de l'acord. Com bé sabeu, hi ha una llei general de subvencions i en aquest cas el que fem és reglamentar a través d'aquesta ordenança el que serien les subvencions que se concedeixen a entitats, associacions i de més associacions, en aquest cas, que se'ls concedeixen aquestes subvencions i que, evidentment, després s'han de justificar conforme determina, en aquest cas, la normativa actual. Ignacio, quan vulguis. Bien, como bien dice la ordenanza, el tema de la concesión de subvenciones ya está regulado en las bases de ejecución del presupuesto y también en la Ley General de Subvenciones, que no la he concordado con lo que contiene aquí, pero me da la sensación de que prácticamente se ha sido transcrita esta ordenanza. O sea, quiero decir que me ha parecido un poco densa y un poco larga. De todas formas, está bien regular el procedimiento de concesión de subvenciones. Esta ordenanza resta discrecionalidad y da seguridad en la adjudicación de las mismas. Sin embargo, hay un aspecto que me ha chocado, hay un punto, en el punto 6.2, el artículo que dice el Plan Estratègic Municipal de Subvencions será aprovat per la Junta de Govern Local. Yo creo que está restando competencias al Pleno. Cuando estamos hablando de un plan estratégico, estamos hablando de unas líneas para dar subvenciones, yo creo que debería ser el Pleno quien debería participar. Si no se corrige este punto, nuestro grupo se va a manifestar en contra. ¿El señor interventor? No, sobre ese tema no es, por si acaso. Vale. Sí, el primer que he de dir és que sí que és veritat que es tracta d'una ordenança molt exhaustiva, la veritat, i és molt tècnica. Costa una miqueta de llegir, és cert. Però bé, a veure, com s'ha dit, cal una ordenança que regule les subvencions que dona l'Ajuntament d'Albaida, les quals són molt diverses. Com diu també el document que ens han passat, cal dotar de seguretat jurídica a tots els agents que intervenen en la concessió, justificació i control de les subvencions municipals. A més, també està molt bé que hi hagi una exigència d'objectivitat, transparència en la gestió de recursos públics.
A veure, nosaltres volíem donar un vot de confiança i l'anem a votar a favor, però també m'havia apuntat per a dir, com ha dit Iñaki, hem coincidit una miqueta, que, bueno, com diu l'ordenança, s'ha de fer un pla estratègic de subvencions trianual, en aquest cas 2021-2023, i diu l'ordenança que serà aprovat per la Junta de Govern local. Nosaltres el que volíem demanar és o bé que es portarà al plenari, com ha dit Iñaki, o almenys que es portarà a la Junta de Portaveus i després que es donarà compte al plenari. Això era la nostra suggerència. Val. Ai, perdó. Es veu que sí, ara sí. Bé, com heu comentat ja, això regulava ja les bases d'execució del pressupost. Evidentment era per a un exercici i evidentment podia comportar un poc de disparitat d'un exercici a un altre. I respecte del que digueu de la Junta de Govern local, no sé si hi ha alguna normativa que indiqui que tingui que ser així. L'interventor diu que no, i en principi no sé si hi hauria algun problema en portar-ho al ple, però a la meva banda no ho sé. Senyor alcalde. Igual que també portem així el pla anual de contractes o el pla de contractació, crec que no hi hauria problema de portar el de subvencions. Sí, molt ràpidament. A veure, és una qüestió de competències, és a dir, l'òrgan que en principi, en base a les competències té atribuïdes aquestes competències o les té delegades pel plenari, és la Junta de Govern. Això no vol dir que si el plenari ho considera que sigui el plenari que ho aprovi, és dir, quanto más mejor, és a dir, no n'hi ha... Al contrari, sí que seria un problema, és a dir, si no fos una competència delegada o una competència de la Junta de Govern local, sí que no es podria fer, però en aquest cas, això ja és una qüestió de l'equip local, però no li veig tampoc ninguna transcendència. El que sí que m'agradaria comentar, perquè és important que tots també un poc sapiguem i ens situem en per què s'està produint una certa llau reguladora en l'Ajuntament d'Albaida, no? Que no és una llau reguladora que es produeix soles en l'Ajuntament d'Albaida, sinó que es produeix en tots els ajuntaments de l'estat espanyol per diversos motius. Però n'hi ha un molt important, que és l'aparició d'un Real Decret en l'any 2017, que entra en vigor en l'any 2019, que estableix uns mecanismes de control intern que ha d'alguna manera velar la intervenció municipal per a que es complisquen. Això significa que la intervenció municipal fa un informe anual d'aquest control intern i una sèrie de recomanacions que en base a la legislació vigent s'haurien d'aplicar de cara a l'any següent. Ahí entra el pla de contractació del que hem parlat, ahí entra l'ordenança de serveis socials, ahí entra l'ordenança de subvencions i ahí ha d'entrar necessàriament el pla estratègic de subvencions, perquè són imperatius de caràcter legal que no s'estan complint, que fins ara no se complien en ningú lloc, però que com que ara tenim que informar a la Intervenció General de l'Estat i al Tribunal de Comptes que s'acomplixen aquests requisits, doncs d'alguna manera s'ha d'anar avançant en aquest procediment i complint en aquest procediment. Dit això, allò important, ho dic perquè l'informe de control intern de l'any 2020 el vaig firmar aquesta mateixa setmana i reclama la necessitat de posar en marxa el pla estratègic de subvencions. Ja no apareix l'ordenança perquè ja s'ha aprovat. Per tant, què vull dir? Al final, l'ordenança arreplega, és un mix, efectivament, entre el que és la Llei General de Subvencions i el seu reglament, i d'alguna manera l'adapta a les circumstàncies concretes de l'Ajuntament de Valls. Per això és tan dens. I ha de contemplar totes les eventualitats que es puguen produir en qualsevol tipus de subvencions. I subvencions és des de la prestació que li donem a través de serveis socials a un ciutadà, com les ajudes que ara estem donant per al pla Resistir, i que són realitats completament dispars i que d'alguna manera han d'estar replegades en aquesta ordenança. Per això, la densitat de l'ordenança, d'acord? El que sí que anime a l'equip de govern i a la corporació municipal és avançar també en el pla estratègic de subvencions, que d'alguna manera quedaria clarament determinat i regulat tot el procediment de concessió de subvencions de l'Ajuntament d'Albaida com cal.
Bé, jo, a veure, en principi no trobaria problemes tal. En tot cas, no em pareix mal la proposta que fa el portaveu del Partit Socialista, en aquest cas, que per via de la Junta de Portaveus es poguera valorar això. Jo crec que no descartem, evidentment, el tema... Sí, però entenem que per via de la Junta de Portaveus es pot tractar i tal, i allí podem acordar. En tot cas, crec que el compromís no li importa en cap moment i anar a la transparència en aquest sentit, el fet que el pla estratègic, igual que parlem del pla de contractació que s'aprova pel ple, que es pugui aprovar també per això. Sinó que en aquest cas, senyor secretari, introduiríem l'esmena per a que en aquest punt 6.2 de l'ordenança, per a que el pla estratègic de subvencions s'aprovi per ple en volta de la Junta de Govern local. ¿Algo a dir? Bien, que con este cambio, que me parece lógico, porque, por poner un ejemplo, estamos hablando de programaciones a 3 años, esta legislatura le quedan 2 años. Estamos adquiriendo compromisos para la próxima legislatura. Entiendo que sí que sea bastante normal que pase por el Pleno. Gracias a este cambio, que al final hemos quedado, que será aprobado por el Pleno, pues por supuesto pues vamos a apoyarlo. Estamos a favor. Sí. Sense més, passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació inicial de l'Ordenança Reguladora General de Subvencions de l'Ajuntament d'Albaida? S'aprova per unanimitat. Passem al punt 5è, que és donar compte del decret d'alcaldia 444/2021 de data 15 d'abril, pel qual es dona aprovació a la proposta de modificació de la divisió del terme municipal d'Albaida en seccions, tot i suprimint la secció 6a i la seva fusió, illes i carrers, amb les seccions primera, segona i tercera i la segregació de diverses illes de la secció segona, de la secció quarta i de la secció setena en els termes que s'hi detallen. Per a que ho comprengueu, com bé sabeu, les meses electorals en Albaida en són 7, quan hi ha convocatòria electoral, i donada en aquest cas el límit, en aquest cas, el nombre de votants que hi ha en algunes taules, per part de l'Institut Nacional d'Estadística, d'alguna manera del col·legi, l'organisme que regula en temes electorals, se'ns va aconsellar des de ja fa temps que alguna de les taules de les meses electorals fora suprimida per a evitar que baixaren de 500 electors en aquestes taules, com podia passar. I al final es va prendre la decisió, per proximitat i de més, d'eliminar la mesa del barri de Sant Antoni, que passarà en aquest cas a dividir-se en diverses seccions, entre altres la secció de l'institut, la secció de la passarel·la esquerra, sí, passarel·la esquerra, no, Richi? Conforme entres, passarel·la esquerra. I la tercera, que és la secció de l'Odeon. I ja està, i en principi, després de segreguen diverses illes, es fa una recomposició en aquest cas, que el que farem una vegada donat compte i tal, és pròximament, no tardarem molt, informar a tots els electors, en aquest cas, que voten en la mesa electoral del barri, que s'ha produït el canvi i de cara a una propera convocatòria electoral que ja sàpiguen que... Sí, en aquest cas, però l'Ajuntament en aquest cas també ho notificarem perquè siguin sabedors que ha sigut un canvi produït per aquestes circumstàncies. I així no hi ha ningú que el dia de votar es trobi que ja està tancat, que no existís. Molt bé, doncs sense més donem per finalitzar la sessió. Moltes gràcies. Sí, Fernando. Un moment, que Fernando vol...